Bon dia. Aquí, boletaire furiós. Furiós! Furiós! Dissabte 8 d'abril hem vingut a comprovar com estaven aquelles dues petites murguletes que vaig divisar el primer vídeo que vaig fer, el del no sé quantos del mes passat, saps? Aquell vídeo del no sé quantos del mes passat. Doncs aquell vídeo que vaig fer, aquelles dues petites murguletes, hem vingut a veure com es desenvolupaven, si més no, si havien crescut o si se n'hi havia fet alguna pel costat. Doncs bé, he trobat les dues murguletes de miracle, dic de miracle, perquè ara veureu l'estat en què les he trobat. Primera parada, això pinta tal que així. Aquí tenim aquesta micro murguleta ben secota. Ui, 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 ui. És una pena veure com no han pogut ni acabar-se de desenvolupar aquestes petites bichèfiles, però què hi farem? Aquesta aquí es quedarà i l'any que ve més. I aquí tenim l'altra murguleta. Està seca, seca, seca. Més petita que una gla, realment. I bueno, aquí es quedarà. Guapa, guapa. I aquí tenim aquest exemplar, que és prou ben parit. Doncs aquesta bichèfila de la punta ja està secota. Veieu que la punta s'ha primat bastant. I està a punt perquè l'agafem. Així que amb aquesta marxarem contents, canviarem de zona i anirem a veure si trobem algunes d'aquestes rosetes gordetes. Si hi ha sort, bé. Si no, també! I aquesta segona zona encara pinta pitjor. Veure els rius tan baixos és una pena. És una pena. En fi, són els temps que ens ha tocat viure, eh? I aquest tram de riu, aquesta corbeta, ni aigua es veu. Es filtra per sota. Es de filtra per sota i per allà més endavant, per allà torna a sortir. Però aquí, just en allà, l'any passat vaig trobar una tan grossa com una carxofa. I per aquí endavant, doncs, és bon lloc. I res de res de res de res de res. Molt bé, ja estàvem a punt de marxar i la senyal de l'ocellet ens ha dit: espereu, espereu, que tenim una sorpreseta per vosaltres. Alguna cosa sí que farem. Aquí n'hi ha dues. Per aquí darrere n'he vist una altra. És que desapareixen de cop, eh? La tenia a la vista. Ah, guaita-la. Aquí n'hi ha una altra. Allà on t'he deixat el cistell n'hi ha 3 o 4 més. Iepa! Aquí n'hi ha dues de guapotes. Hola! I per allà darrere, a veure, aniré amb ultrapeus de plom. Aquí en tenim una altra. Aquí n'hi ha dues més. I des de lluny, cap allà davant, n'he vist una altra, però... Mira, aquí n'hi ha una altra.
Mira aquesta pulona, quin cabezón. Sembla que sigui de Mataró aquesta, eh? El cap ben gros. Aquí mitjà filós. Quina preciositat. No hi ha cosa que embelleixi més la meva visió. Delicatessen pels sentits. I farem una mica de pa de terra, ja em sé que conté quelcom de miceli, i per l'any que ve volem preparar un experiment a casa, a veure si surt i la triomfem. Hòstia, mira, un cartutxet, tu. Els caçadors estaria guai que els agafessin, no? Et dispares, l'agafes i, jo què sé, te'l guardes. Això quedarà aquí anys i panys i panys i panys, així que... Furiós! Això sí que és curiós, eh? Aquí han fotut... A veure, què és aquesta ampolla? No ho sé de què, sembla de vi. L'ampolla de vi, mig cremada, l'han fotut al foc. Veus, aquí van fotre un foc. I què collons, fotem l'ampolla també, no? La hòstia, tu. La hòstia, de veritat, què és la hòstia? En fi, ho recollirem. I un cop al cotxe, veiem que hem retirat una mica de vidre, uns testos, més vidre, això per mangar la benzina. I aquest cubell l'hem portat, en comptes de fer servir tantes bosses de plàstic, ho foto dins el cubell i després ja reciclarem. Així que, morgoletes, brossa, feina feta!